El 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, per recordar el dret de les dones, dret a la vida, a la llibertat, a l'educació i a viure sense violència. Les mirades també fan mal. El respecte és la base de tot. El menyspreu domèstic és violència. Cap home té dret a humiliar una dona i fer-la sentir inferior. El control també és violència. Totes les dones tenen dret a la seva intimitat. Trenquem el silenci, aturem la violència. Ho fas perquè t'estimo. És normal que s'enfadi, no li estava parant atenció. Ho fa perquè m'estima. Ets meva i de ningú més. Com em posa quan està gelós. Potser la meva germana té raó. Ho fas pel teu bé. Té raó, anava massa provocativa. És només una foto, no passa res. Bé, no li ensenyarà a ningú.
Thank